La CUP, senyora Gibert, té la paraula. Bé, bueno, sempre es diu, i a vegades es diu una mica amb coletilla, però aquesta vegada ho dic de debò, que vull donar les gràcies als grups que han contribuït a enriquir la moció i fins i tot doncs, a l'Ignasi Riu, perquè és que es diu cada dia, però avui ho dic de debò. I bé, nosaltres hem presentat aquesta moció, la vam presentar a la comissió informativa amb un esperit constructiu. Crec que vam dir literalment trinxin-la si volen, ens agradaria que fos institucional, perquè pensem que hi havia suficients indicis i malauradament suficients proves i el tema era suficientment transversal perquè així fos. Malauradament, avui hem de lamentar doncs, que no ho sigui i que a més doncs, hagi sigut de totes impossible l'acord. Pensem que és suficientment transversal perquè una de cada tres dones patirà violència al llarg de la seva vida. Això significa aproximadament quatre regidores d'aquest consistori. Perquè estem parlant d'un problema de salut pública a escala mundial. Perquè pensàvem, doncs, no els relataré tots els atesos, penso que ja s'expliquen i fins i tot en la moció en les esmenes de Convergència també se'n posen alguns. Entenem que és una pandèmia mundial i que són tots els municipis, totes les administracions, a les escales que faci falta aquí han de posar llum i que hem d'intentar, des de diferents vessants, intentar atacar aquesta xacra social perquè és polièdrica, perquè no és senzilla i no és un efecte climatològic, hi ha violència i per tant no es pot atacar des de l'arrel si no s'ataca a l'educació, si no s'ataca a les persones de la societat per tal que siguin agents transformadors, si no detectem la violència en totes les seves formes, no només la violència física, que és la més plausible, és la més física, val la redundància, però no és l'única i no és l'única que et pot destrossar la vida i per tant plantejàvem tota una sèrie de mesures. Pensàvem que, a part de la bona feina que es fa des del CIAT, i ho volem dir, que consti en acte des del CIAT, es fa molt bona feina, era moment de ser més ambicioses des del consistori, tan ambicioses com sigui possible, per intentar, doncs, d'aquests 100 casos anuals que tenim, tendir a zero, sempre tendir a zero. Sabem que mai arribarem a zero, però tendir a zero com una mania. La nostra voluntat, després de parlar amb les supervivents de la violència masclista i, evidentment, doncs, també amb el CIAT, era la creació d'un circuit integral de lluita contra aquestes violències, prestant atenció especial doncs, a les diferents cares d'aquest enormement polièdric fenomen dels feminicidis, com són l'educació en la primera infància i també l'adolescència, però també la socialització i la detecció de la violència en altres formats entre agents transformadors, com podrien ser els treballadors públics, per què no, els conserges de la Casa de Cultura o l'atenció ciutadana a l'Ajuntament, que sàpiguen detectar situacions de violència. Segur que molts de vostès han sigut testimonis en alguna ocasió d'una situació de violència i els hagués agradat tenir les eines per fer-hi front o, si més no, poder ajudar a la víctima. Però sobretot per allò més subtil, no? Les violències que s'exerceixen dia a dia contra les dones i per això doncs, aquesta bateria de propostes. Quina va ser la nostra sorpresa quan a la comissió informativa se'ns va dir que a priori 12 propostes eren masses. Eren masses per a una moció. Quan nosaltres intentàvem fer una proposta integral, nosaltres no tenim problema en un ple si no presentem una moció, no presentar-la, però si creiem que una moció ha de tenir 12 o 13 o 14 propostes, doncs efectivament ho fem doncs, perquè és la nostra manera d'intervenció política. Ens van dir que no coneixíem la realitat del CIAT, quan en bona part recollim, i ara els citaré literal, el setè anàlisi de l'impacte de les violències contra les dones del 2016, en què s'explicita, i soc molt breu, però s'explicita efectivament, en les conclusions, que cal un acompanyament real i sostingut en el temps per professionals i amb recursos per trencar veritablement el cicle de violència de gènere. Una altra de les conclusions. Cal, diu, per això s'insisteix en fermesa, es diu a les conclusions. Cal una major conscienciació ciutadana vers la violència de gènere i més recursos humans i econòmics per fer-hi front i rebre al final de tot. D'aquí la insistència que, sens dubte, a més recursos humans i econòmics s'inverteixen en fer front d'una primerenca atenció a la violència masclista, millors resultats socials individuals no tindrem. Si volem una resposta inclusiva socialment, aquesta primera atenció necessàriament ha de ser connectar-se amb el treball professional i comunitari i sostingut en el temps. Per això, doncs, algunes de les propostes doncs, passaven per incrementar i fer més atractius els tallers que es fan en el cicle primari i també en els instituts. Altres propostes passaven
interessaven per fer formació específica en qüestions de gènere i maltractaments als treballadors públics. Hi havia una proposta de fer un protocol contra les violències masclistes en els àmbits, diguéssim, festius, com són la festa major, les festes majors de barri. Tot eren propostes molt propositives, fins i tot, si volen, poc ideològiques, molt de cara a barraca. Efectivament, doncs, implementar el finançament, com bé recull aquest informe, doncs nosaltres també ens en feien càrrec de que s'havia d'incrementar en el pressupost de l'any que ve. La moció alternativa no recull gairebé ni un de les nostres propostes, clar, per això és alternativa, però és que no només no les recull, sinó que passa a verbs infinitius, reforçar, enfortir, estudiar, elaborar, estudiar. Ens ve a dir que s'està fent tot bé. Nosaltres no podem entendre, i tot i això reconeixem moltíssim la feina que es fa, però no podem entendre que en una qüestió que és obertament i explícitament una problemàtica generalitzada i que estem descobrint que va en augment, perquè cada vegada és més nítida i és més explícita, i aquesta punta de l'iceberg la veiem més cristal·lina, perquè hi ha molt tipus de violències, i que a més es ramifiquen en noves fórmules, per exemple en les xarxes socials i demés, no entenem que no s'hagi volgut fer, jo no dic autocrítica, sinó una voluntat de consensuar doncs, mesures que haguessin millorat la vida de les dones d'aquesta ciutat. Per què no? No ho entenem. Pensem que no va haver-hi voluntat de diàleg, pensem que no va haver-hi voluntat d'entesa i que simplement es va fer passar el rodillo, sincerament, a una moció que portava bones propostes i que portava bones propostes que hagués pogut ser institucional i que a més tots ens haguéssim pogut facilitar d'intentar implementar elements nous per lluitar contra la violència masclista. Evidentment, no haguéssim acabat amb la violència masclista. Evidentment, no n'hi ha prou amb 15 mesures. Evidentment, faltarien moltes més coses. Ara bé, reforçar les campanyes de sensibilització ja em sembla bé, però fer una moció per dir el que està fent el govern no em sembla que sigui necessari. És més, em sembla que és esbiaixar i menystenir una mica la funció que té aquest consistori, que és la de fer acció política, i no, ho sento molt, reforçar l'acció de govern.